Bon, pues, hola, anem a, o sea, us vaig ensenyar un parkour, o sea, que és facilíssim. Com posen el títol, és, fa un parkour, obvi, 150, no, són 150 nivells, però, o sea, crec, però siguin els nivells que siguin, són superfàcils i divertits, i va, sí, vaig pel nivell 53, igualment que tanqués el Roblox, s'acorda. I com veieu, o sea, són superfàcils. O sea, és fàcil de jo que dius que vas pel nivell 154 i no t'has mort ni una vegada tampoc. Però és que no són... No toco. What? Espera, no toco jo. Ara sí que toco. Sea, no són difícils, però no són fàcils. Sea, what? O sea, hi ha el parkour oficial, que és per fi oficial, el parkour el més famós, no? Si no el saps, pues, el del vídeo passat, aquell per mi és el parkour més famós. I aquell és entre fàcil i difícil. Saps? Hi ha que són superfàcils i te'ls passes a la primera, hi ha que t'estàs 44 anys. What? Vale, o sea, que no tinc que tocar això d'aquí. Ah, és que jo anava ja tranquil·lament perquè és que... A ver, esto facilito. És que el creador s'ha pujat uns nivells per a tota la família. Per tota la família, per passar-ho bé. I bueno, espero que li doneu un like. Que jugueu a aquest parkour, que és per mi el parkour més fàcil de tot Roblox. I bueno, pues espero que hi jugueu, i si no hi jugueu, pues per lo menos doneu-li like i subscriviu-vos. És l'únic. Llavors anem a passar aquest nivell. És que sol m'he mort en el primer nivell que he començat. Us heu fixat? I les dones no m'he mort, eh? O sea, ja veieu que és... Els nivells són sub. Bueno, pues antes lo digo, antes pasa. Sea, et dic, són facilets com veieu, i va, i em mou. What? Bueno, pues me l'he jugat a tope, perquè he anat a tope. Bueno, aquest nivell és com, o sea, aquí hi ha nivells que són un palet difícils. I clar, és el cas d'aquest. I hi ha nivells que són fàcils. En aquest hi ha alguns difícils. Hi ha d'altres que et cagues en tot, com en aquest. Llavors, passa aquest i... Uf. Queda aquest i ja està, eh? Queda aquest i ja està. Em moro en aquest i em cago en tot. Uf! Pues ben facilets que són. Ah, que desapareix. Bueno, no és cap problema perquè... No va dir perquè me'l passo a la primera. Però no ens el passarem. No tindrem que jugar 45 vegades, no va dir, però a la tercera va de vencida. Perquè va, que això són nivells fàcils. Com indica en el títol, que és un nivell fàcil. Vale. Resem. Oh, resem. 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 Doneu-li like i em podré passar aquest. Si li doneu un like, ara me'l passaré. Buah, això vol dir que li has donat... no li has acabat de donar like, tio. Doncs per almenys et pots subscriure, no? M'estic posant... O sea... Pues, vaya ratxa que tinc... O sea, jo vaig dient... No, és que aquí els nivells... Són... Pues facilets... Per a tota la família... Jo només estic fent...
Què falla? I clar. Pues ja me l'he passat per fi. I aquest ja sí que és un dels fàcils, que me'ls passo a la primera. I efectivament, perquè tenim que... Ah. Però si ha deixat un munt d'espai, aquest me'l passo a la primera. Hombre. Hombre. Que ho podia haver posat un parell més. Que hi ha un espai, però clar, és que com està, o sigui, si jo hagués sabut, com podeu expectar, mira i mira, pues me l'estic passant mal, passo la primera. Si ho ha, clar, aquest, clarament, si no hi hagués aquest, o sigui, jo, ficant peus, això cal, no, no, tio, no, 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 subscriu-te. Va, subscriu-te. Subscriu-te al meu canal i al del meu amic a la Nu i crega-te. Té quasi 400 subs. Així podeu ajudar. També seguiu-lo en Instagram, a la Nu i crega-te. Així podrà tenir el seu codi de creador. O això crec. Bueno, ajudeu-lo que arribi als meus, als 1.000 subscriptors. I els 1.000 en Instagram i subscriu, bueno, i això, paro de fer el spam d'ell i també que us subscriu al meu canal i Juan Abad Calvert. Ah, és que jo estic sec, saps? Com tots que seguiu el meu canal, sap, tots sabeu que jo estic sec. Estic sec, saps? Sabeu? Hi ha llocs... Què ha sigut això que ha sonat? Potser vosaltres no ho heu escoltat, però jo ho he escoltat en HD. He escoltat en HD, me cago en todo. Me cago en todo. Bueno, pues, aquest no és difícil, però tampoc és fàcil. És com el del parkour de l'altre dia. I, clar. Mira, jo aquest matí està mirant un vídeo de l'en Peter, i clar, jo estic mirant com feia el parkour, el noob pro i de l'espai, en plan, ara el noob és fàcil, mira, copio el número, no?, per poder jugar, i clar, jo dic, serà facilet, el primer nivell me'l passo al tercer, després el segon, no sé, crec, algun, sol un me l'havia passat a la primera, i clar, jo, al cinquè o sisè nivell, ja dic, bueno, jo, però bueno, sóc molt nou en percurs. I, bueno, si voleu que pugi, era pensant que si voleu que pugi un vídeo de jugant amb subs al PvP, poseu-me a la vostra IT, si heu arribat ara en aquest moment. I bueno, pues si guanyeu esteu agradats i si no, pues no. Que segurament tothom està agradat. Però bueno, això. Papa, l'últim nivell, el Fireball aquest, i veig que no se'l pot passar. Pues jo aquest me'l passo a la tercera, i com la frase diu, la tercera va la vencida. Aquest nivell podria ser un palet més fàcil, no? Ja, si de cas, no? Ja tan fàcil. És que, o sigui, no hem tocat res, hem anat baixant com si anéssim caminant i ja està. Aquest nivell em pensava que ja l'havia fet, t'ho juro. Perquè és semblant a una altra, però no! Equivocació. Vaig per nivell quasi 100! El nivell quasi 100! I el parkour per tota la família, així que jugueu. I clar, ara em ve a la ment també Fortnite. Ja no pujo vídeos a Fortnite, per què? Perquè no tinc capturadora. I... bueno.
m'he caigut d'una manera rara, però quan anava dient, clar, ui, per què n'hi va? Per què n'hi va? 28. I clar, a més, es veuen malament, al final la veu molta gent, però al principi no. I també el pujo de tant en quant, i clar, al final dic, pues pujo un vídeo de fona cada 4.000 mesos. I ja, i clar, això del box PVP m'he anat cap a dalt, i el meu primer vídeo de Fortnite també va ser com, el pitjor era un noob, era un noob, que tinc que fer aquí, he fet el, vale, aquest nivell, és que no m'havia donat compte de rei, aquest nivell podria ser un palet més fàcil, perquè no has de fer res, sol tens que fer un salt, i aquest igual, estan malament pujades, estan malament pujades. Pues mira, de tant parlar, de tant parlar, sóc igual que l'en Peter, parlo, i al final, pues bueno, viene lo que viene. Però jo soc bo en... Espero que se'n vagi aquest lag. Hi ha un lag. A veure, salto aquí. Soc jo, o la meva gata, té que aparèixer en cada vídeo. En l'anterior, o sigui, apareix en molts vídeos. Per què puja fins allà dalt i se'n mal jugat? Per què? No desapareixen, penso que desapareixia, ens queden de 50, 50, 88, com ho sé, calculo, 50, de 50 al 89, 61, 60, si no compto amb aquest, 60 nivells, que ara no els passaré. Ni de flash, ni de flash flash plus. Uf, jo estava en plan, what? Però sí, what? La meva gata s'està menjant el cargador. Saluda a tothom, saluda. Miau, miau, miau. Ui, sí, com m'has saludat. No s'ha notat que he sigut jo, per res del món. L'estic veient en HD com està intentant agafar el cargador, però jo l'estic veient, tira. Ha dit, bueno, pues, jo me parto, perquè és que si no al final agafaran una... Ah, que s'ha quedat per aquí. Ah, vale, un momento. Pues bueno, i fem una cosa, si fins al nivell 5, amb molt menys de 5 cap a baix, vegades, vale? Intent fat fins al 5, fins al 150. I si no, doncs ho faig fins al 100, val? Si noteu que estic parlant una miqueta així cansat, és perquè estava intentant treure la meva bata, però clar, com ella es resisteix tant, aquest signe, sap, em sona d'algú, no sé de què és, poseu els comentaris de si sabeu què és, però a mi em sona i no sé què és. Bueno, m'he veu com ho estic fent seguit, mare, que no m'he parat i me l'estic fent, mare meva, ah, bueno, això em passa per parlar, però a la segona, a la tercera no va la pençuda, o sigui, va la pençuda. Però a la segona, a la vençuda també, hi ha 45 nivells, igual... Estava intentant agafar el meu cargador. Avui crec que el protagonista o la protagonista del vídeo és, efectivament, la meva gata. Són nivells fàcils, com posaré en el títol.
el parkour més fàcil de tot Roblox, però clar, potser posaré el tonto que no es pot passar els nivells més fàcils. Quantes vegades m'he mort? 3. Falten 2. Em moro 2 vegades més i... O sigui, ja podeu anar resant perquè no... per no morir. Ara l'oració seria... O sigui, fer un paro en plan... Fer un paro i posar un altre vídeo. Fer en plan... No m'he mort ni una vegada, com veieu en el vídeo. I llavors si podeu seguir grabant seria... Molt gràcies. I bueno, em tinc que morir 2 vegades més, però ja veieu que tindré d'anar fins al nivell 150. Ai, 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 ens hem fet més de 100 nivells, no, sí, més de 100 nivells, és més de 100 nivells. Així puc editar perquè es pugui veure així al principi quants nivells tenia. Però jo és que ara i tant soc més dolent que una patata caminant. I efectivament fins al nivell 150 tindrem que anar. I això és una còpia del parkour que vaig pujar l'altre dia. Uah, bueno. Uf, és que deia... Que tinc un aquí. Tinc un aquí al... La meva gata no sé què està fent. Us en recordeu l'altre dia que estava demanant psicòlegs per portar la meva gata? Vaig veure que no em veu posar ni un psicòleg, i és que un psicòleg per gats. I, o sigui, perquè és que està una miqueta, això que se'n diu, boja, no? Això una miqueta. Això perquè és l'últim, eh? A l'últim, té que ser, a l'últim. I avançaré el primer perquè és que aquest no es mou. Pues, bona tarda. I si s'havia mort o l'han cridat en plan... Veniu a jugar... Ai, veniu a jugar... Ah, t'imagines la mare d'avienta. Veniu a jugar... No, que li han dit per anar a sopar. Es pot saber què ha passat aquí? Es pot saber què ha passat aquí? No puc tocar el rosa. Interesante, cuanto menos. Wow, interesante, cuanto menos. Salto aquí. Ah, yo estaba en plan. Yo me estaba en plan, me rayo a muerte ahí tan, ¿eh? Ahora pues ya está, ya trae la meva gata, porque es que mara meva, putem. Hoy la meva gata. Ahora ya está, es que mara meva. Ubulante, me cago en todo. Ya está, por fin no ves que estoy parando el vídeo 84 vegades avui. ¿Y por qué? Us preguntareu. Pues seguramente no os lo preguntareu, y todos sabreu que es para mi gata. Ja n'anava a dir, però bueno, me cago... Estic intentant obrir la porta, eh? I ja és... Això que se'n diu pesadeta. I dient això... Hola, soc com radioactiu. Soy Spiderman, que no radioactivo, però me da igual. I a mi no m'agrada Spiderman, i tampoc m'agrada... Bueno, Avengers ni res d'això, però m'agrada Iron Man. Poseu en els comentaris quin superheroi us agrada. A mi m'agrada Iron Man, encara que no veig ninguna pel·lícula d'aquestes. I no em diguis que és el mateix nivell... O sigui, aquell tan fàcil que hem anat caminant. És el mateix, el creador ha dit. Bueno, pues jo ja no sé què fer. I, pues mira. Sí que solament ens falten 39 nivells. I acabem el d'esto, se suposa que són 150. I com no sé quins 150, me rayo a muerte i tant, eh? Em rayo... O sigui, quan em moro, em moro de color verd
I una altra vegada pues em moro de color taronja i alguna altra. Veus, em moro de color verd quan no soc de color verd. Ah, potser perquè en un joc que jo jugo, jo soc de color verd. O sigui, soc tot de color verd, no va en broma. Soy el senyor verde i potser és per això. What? Quin nivell més raro. Però no es preocupeu. Anava a dir, no us preocupeu que me'l passo allà a la primera. Però pensar... Jo per si aquest no tocaré jo, per si no ho tinc a tocar, però igualment ens pas... Anava a dir, ens passem això a la primera perquè som els pros i ta tia s'ho passarà a la primera. Vale. Que té que haver-hi algú en el món que es passi. O sigui, aquest parkour a la primera. Té que haver-hi algú. Intentava fer un megasalt. Però segur que té que haver-hi algú que es faci tots els nivells a la primera o per almenys, no sé, 45.000 a la primera. M'he avançant. Que es faci 40 a la primera, saps? No, 5 nivells a la primera jo me'ls faig. I 10 segurament jo tampoc, també. Però més de 10, saps? Com 15, 20, 30, 40 nivells a la primera. Té que haver-hi algú, seguríssim. I el que em dono compte, no sé com, durant 21 minuts he pogut treure temes. He anat parlant de temes, 30 temes, ja estic parlant d'un tema que... O sigui, ara me'n recordo que hi ha vegades que parlo de... Ostres, pobra Denisab, tot ja. Que va pel primer nivell i em veu a mi i diu, jope, va pel nivell 116, me cago en todo, jo parlo a jugar. El primer nivell sí que, si no se'l passi, és una miqueta així. Per a tota la família, el més fàcil de tot el món, està que dir, era, hi ha nivells que són superfàcils. I també per divertir-se i per tota la família, però bueno, hi ha nivells que no són fàcils. O sigui, aquí no hi ha nivells difícils. Són nivells que són, no són fàcils, però tampoc difícils, saps? Entremig, Dior. Això és una còpia d'un nivell del Fortnite, del parkour, que és que tens que passar pel mig i hi ha un forat i aquest és completament al revés. Ostres, ara aquí penso quin deu... Ah, no, és que en el parkour de l'altre dia tocaves el cap i apareixies, igual perquè alguna part del teu cos havia tocat el checkpoint. I en aquest cas no. Ja me l'he passat. Ens falten 30 nivells. Però ara que veig, aquí hi ha nivells que estan copiats del parkour que vaig gravar. Que copionis. Ai, ai, ai. I durant tot aquest temps, encara que no sembli, estava reunint per aquí. Si hi havien 150 nivells, o posava 150, perquè és que ja també hi ha un parkour que és no sé quantos obi i posa parèntesis 820 i tanca parèntesis i veient això no sé si és que hi ha 820 nivells, que és complicat, que tens que tardar, no sé, ara m'avalonso, però 8 mesos o un any, però és que mare meva. Vale, si en el verd fluix es pot i en el fort no, jo em dic que tinc que tocar el fluix, el color fluix. A veure, toco el verd fluix. Ah, era el fluix, com jo ho havia pensat. Era el color fluix. Ja sé com va, el que passa és que toco el fort, saps? És a dir, toco el fort. Per què? Em diràs. Perquè... Però... És que hi ha nivells que... No s'ha passat mai aquí a Roblox, que... Hi ha nivells que... Mors. Perquè... O sigui, perquè sí.
mors perquè, pues, perquè t'has mort, però no has tocat ni has fet res. Pues, no sé si us heu donat compte, que ara m'ha passat, però hi ha vegades que passa això i és que no ho entenc per què. Jo ho entiendo, no ho entiendo, però bueno, jo que em segueixo passant els nivells, sense que ningú es doni comptes, el que s'ha de fer segueix pel nivell 104, eh? Que facilet el nivell, ai, estava regalat aquest nivell. Anava a dir aquest nivell també, però sort que no ho he acabat de dir, perquè és que la karma, el karma m'està venint de algun rato, o sigui, ara vengo, ara no perquè me agunten, ara vengo, ara no perquè voy a hacerle el karma a otro, bueno, que també hi ha gent que es diu karma i no ho dic per això, dic pel karma perquè és que si hi ha gent que és 2 i Q, que com jo sóc un i Q i mig, no sóc tan poc i Q, sóc, bueno, que hi ha gent que és 0 i Q, que IQ crec que és intel·ligència o intel·ligència no sé quantos. Això és un forat o no? Crec que... No, és super llarg aquest nivell. Bueno, ara m'agradaria posar música així com posa els youtubers grans, si música pam pam para pam pam para pam. Però clar, com jo no sóc bo i tant, pues no ho posaré. I la meva gata ha tornat a obrir la porta una miqueta. Jo crec que ja estava oberta, no sé, però que, com tots sabeu, jo estic sec. Com ho he dit abans, no crec que la gent hagi arribat en aquest punt. Però bé, jo confio, jo igualment em miraré el vídeo. Per què he dit això d'arribar fins a... Si em moro 5 vegades, no faig fins al nivell 150, perquè ho he dit, perquè... perquè ho he dit, per què? Algú em pot dir un... Perquè, com has dit abans, el remantera tens 2 de IQ. O perquè... Perquè volies gravar el vídeo, perquè volies passar temps amb els teus subscriptors, encara que el vídeo el veia al cinema queda una setmana o menys. Però, ja. Però jo em dono la meva resposta, i és perquè sóc tontet. I per fi em passo aquest nivell. Digue'm que em passo aquest nivell. Digue'm que em passo aquest... Uf, que si toco el vermell, toco el vermell i jo t'ho juro que... Ai, com... Bueno, pues aquí seguim i lo millor serà la tècnica així d'intel·ligents. O sigui, aquest... Això d'aquí és intel·ligent i no intel·ligent. Però bueno... What? No he tocat jo ara. No, I don't touch. Uf, em pensava que tocaria jo en plan, jo ja estava ja... Això sembla com les varetes dels mags. Ostres, i també aquests nivells són com d'ajedrez perquè són blancs i negres. Són blancos i negros. Com les tecles del piano. O l'ajedrez. L'ajedrez és entre blanc i negre de vegades i de vegades no. Però comptem com el que sí. I ara no siguem tontos i no passem per aquí, per què? No sé què passa per allà. I s'ha currat, però... És que... Aquest... Com he dit, 4... 48, no! Com he dit 48 vegades... És per fàcil. Per tota la família. I per divertir-se. Perquè... Tu diguis... Ah, no estic cansat. Doncs pues mira, em vaig a fer aquests... Uns nivells, vaig a gravar pel meu canal que tinc... que té 2 subscriptors o té 48.000 i això, o sigui que rebenteu el like, subscriviu-vos i també poseu en els comentaris en hashtag 2iq, vale?
Hashtag dos. Hiku. En anglès queda bé, dos, Hiku. I no sé si el creador del mapa se n'ha compte que per aquí al costat pot ser no. Però clar, que el creador del mapa sí és, però de vegades és dos, dic un, com algunes persones, en Fortnite, i en Roblox, i en Minecraft. I persones que tenen més sort que el senyor que va crear la sort, com he tingut jo ara, que estava lluny, i vaja, em quedo orgullat. I ara també he tingut molta sort. I ens queden sol 10 nivells per arribar a 150. Per... Ai, me n'estic a punt de passar. Mira, és aquell, és l'últim nivell. Ja he vist l'últim nivell. M'estic a punt de passar això. Una vegada amb una amiga meva ja em vaig passar un nivell que és de... un nivell me'l passo sempre. Un parkour que és parkour o bé no sé quantos. Que té que l'últim nivell és un muñequito, però no sé com es diu en català, i tenies que anar baixant, era superxulo. Ja sabeu que jo també tinc el reloj a l'ordinador, però soc una patata, i una patata vol dir una patata, que una patata d'aquelles que vas al Minecraft ja estan podrides. La patata podrida del Minecraft és millor que jo jugant a l'ordinador. O sigui, soc bo, o sigui, soc, no soc bo, soc dolent. O sigui, si vas a un rànquing que hi ha 10, o sigui, superbo, bo, mitjà, dolent, dolentíssim, i que ets una patata, jo estaria en el dolent. Jo estaria en el dolent, en l'ordinador. Aquí, què estaria? O en superbo o en bo. T'imagines que el buga diu, bueno, pues jo deixo Fortnite, ja em vaig a fer Roblox, i és el pro també, aquí, o sigui, jo em quedaria flipant. I també el creador és just perquè jo estava, al principi estava fent així, en plan, a veure si puc anar per aquí, a veure si tinc 85.000 d'IQ, però no, veig que també el creador de vegades té dos d'IQ i de vegades és intel·ligent. I parlant, hem arribat a nivell 146. Portem quasi 33 minuts així gravant pim pam pum. Nivell 47. Fàcil per a tota la família, ens estem a punt de passar. Ho tenim aquí davant. Ho tenim aquí davant. No podem desperdiciar això. No podem desperdiciar això. Ai la madre. Ay, la madre virgen santa María de Dios. Bueno, puc anar així. El que no sé si s'ha donat compte, que segurament sí, però puc anar així. No, no cal que vagi saltant. I segurament ho ha fet per fàcil, ja que un nen d'un any ho pot fer. Bueno, també li treu això. Ara... Venen nivells difícils. Aquest nivell és difícil. Aquest, sol estic a... Ah, doncs llavors aquest nivell és fàcil. Paint yourself. What? Ja m'hi anot. Nivell 149. Ai, ai, ai! What? Què ha passat? Ah. Uf! Lo tengo aquí. Creo que al bueno. Ens hem passat el parkour. Efectivament, ens l'hem passat. No sé si puc creuar aquí. No sé què tinc que fer. Però, senyors i senyores, me l'he passat. Efectivament, m'he passat el parkour! Sí! A veure si puc arribar dalt de tot. Uaaat! Rangalangalangalangalang! Pum! No! I a veure, vaig arribar a lo vermell. A veure si puc saltar. Que el rol no es poden fer supersalts. Estan pensant. A veure si puc arribar a dalt de tot. I
arribat al 149 i espero que us hagi agradat, que us subscriviu perquè ja que hem estat 35 minuts així gravant pim pam pum pim pam pum, i bueno, pues doneu-li like, subscriviu-vos, espero que us hagi agradat. Adéu, adéu.